Aquesta és la història de Venancio, que vivia en un petit poble d'Astúries, Espanya, anomenat Pesoz. Venancio tenia 70 anys i vivia sol. La seva dona havia mort uns anys enrere, ja que el seu únic fill vivia a Barcelona amb la seva dona i només venien a visitar-lo una setmana a l'estiu. Venancio va ser camioner de jove i el camió tenia emissora de banda ciutadana i de BHF, ja que quan era jove es va examinar i va treure la llicència Eco Bravo. Encara que mantenia aquesta llicència, ja no utilitzava la ràdio, només tenia un vell talqui de BHF. Els dies se li feien molt llargs cap al tard a l'hivern, i sobretot els hiverns en què el poble quedava aïllat per la neu. Un dia, Venancio va anar a prendre un cafè a l'únic bar del poble i es va trobar amb diversos veïns que estaven molt contents parlant que per fi tenien internet al poble i li van comentar a Venancio. I ell va respondre: "Això és massa gran per a mi. Jo ja no sé com funciona. Això és per als joves." En Pere, un veí, li va comentar: "Venancio, no diguis això. L'alcalde farà uns cursos de formació per a tots els veïns i així podrem utilitzar-ho." Venancio es va animar, ja que no tenia res millor a fer. I l'endemà es va presentar a la vella escola del poble, on hi havia diversos veïns i havien col·locat diversos ordinadors. Va començar el curs un jove informàtic, fill d'un veí. Durant diverses setmanes els va ensenyar com utilitzar l'ordinador amb coses bàsiques: navegar per internet, enviar correus i d'altres. Durant aquestes setmanes, Venancio no va faltar ni un sol dia al curs, ja que la vida li havia canviat en descobrir l'internet, poder navegar i fins i tot parlar i veure el seu net per internet. Un dia, Venancio estava navegant per internet quan va descobrir que hi havia un programa anomenat Ecolink amb el qual podia parlar amb tots els radioaficionats del món. Va investigar com es podia instal·lar i el va posar. Quina va ser la seva sorpresa? Que en entrar a una de les sales va escoltar la veu d'un vell amic, que també havia estat camioner, que era de Lugo, i es va passar una hora parlant amb el seu vell amic, radioaficionat de Lugo, que a part de recordar les seves històries al camió, li va explicar com podria gaudir d'activitats que realitzaven pel sistema i parlar amb radioaficionats d'altres països. Venancio li va agradar tant que va quedar per al dia següent i va tornar a connectar-se. I aquesta vegada no només va parlar amb el seu vell amic, sinó amb operadors i operadores d'altres països com Argentina, Mèxic, Xile, i a més va participar en activitats i va rebre boniques targetes QSL que s'enviaven directament al seu correu electrònic. A Venancio, l'internet li havia canviat la vida. Ja mai no es trobava trist i sol, ja que cada dia es connectava a Ecolink, a la vella escola del poble, i parlava amb altres radioaficionats de diverses parts del món, que, per la seva situació, mai ho hauria pogut fer, ja que no tenia la possibilitat de posar una antena de ràdio, ni diners per comprar un equip, amb la seva pobra pensió. I gràcies al sistema Ecolink, avui Venancio és feliç. Per més gran que siguis, mai no renunciïs a aprendre coses noves, ja que et poden comportar felicitat i entreteniment.